Bé, d'entrada el que volia és agrair, lògicament, el poder participar en aquestes jornades i el que exposaré, de fet, és un fruit d'un projecte col·lectiu, bueno, és una primera part, uns quants resultats d'un projecte que fem tota una sèrie de gent, José Luis Ullón, la Maribel Rosselló, el Hernández Falagan, que més o menys, a veure si puc posar aquí la primera pàgina, que bueno, som els que estem a la part baixa d'aquesta primera diapositiva, que és sobre la revolució del paisatge residencial de Nou Barris, bàsicament, i que és una mica el tema que intentaré abordar, contraposant aquesta realitat, diguem-ne, de l'habitatge massiu dels polígons amb el que comentava l'Amador Ferrer, no? de la importància que té, encara que sigui menys visible i menys vistós, diríem, tots aquests processos de densificació, que és un terme potser genèric que caldria també aclarir una mica. No? Jo crec que aquesta aproximació la farem sobre un cas d'estudi, diguem-ne, un estudi de cas que és, jo crec que és bastant privilegiat, que és el de Nou Barris, com veurem, on d'una banda, tots ho sabem, és una zona eminentment treballadora, on hi va, diguem-ne, residir una bona part d'aquesta proporció importantíssima de població immigrada, no? I després, si es mira en el context de Barcelona, és probablement les àrees perifèriques dintre del que és l'Ajuntament, que és el municipi, el de més de major creixement en aquests anys que van del 39 al 1975. No? I té un avantatge afegida, i és que és una àrea on ja s'ha vist en els plànols que ens ha passat l'Amador Ferrer sobre els polígons, és una àrea d'altíssima incidència de polígons i on els processos de densificació, sense tenir, lògicament, la proporció que tenen a la resta de la ciutat, tenen una presència també molt important. I dintre d'aquests processos de densificació també hi ha processos d'autoconstrucció que també s'han comentat, ha comentat l'Amador Ferrer i ha comentat abans també Martí Marín, no? Que són processos que convé contraposar amb la pròpia densificació i els polígons. Jo crec que és interessant la possibilitat de fer-ho sobre un espai concret com és de Nou Barris, perquè, clar, el problema, diguem-ne, del creixement de l'habitatge en aquests anys és un problema de quantitats, però, com diu Richard Sennett en el seu últim llibre, l'augment de dimensió suposa també un augment de la complexitat. I llavors, realment, l'aproximació convé que sigui integrada i convé que sigui d'alguna manera relacional. No? O sigui, i això es pot fer, sobretot, en un àmbit acotat. No? I el cas de Nou Barris, malgrat l'extrema diversitat que té el districte actual de Nou Barris, ens permet fer una mica aquesta aproximació. Com es passa això ara? Ara sí. Ens permet fer aquesta aproximació més dinàmica relacional. No? Bé, Nou Barris, ja ho sabeu, però en tot cas ho recordo, és un districte actual de Barcelona que neix amb la divisió administrativa de 1983. Fins aleshores, des de 1949 al 1983, forma part del districte nou, que és el districte de Sant Andreu, de fet, perquè Nou Barris, en bona part, és la part nord de Sant Andreu. I si mirem el creixement dels diversos districtes de Barcelona fins al 75 o fins al 80, en aquest cas fins al 75, el que veiem és que realment el districte nou és el que més creix. No? Creix d'una manera, diríem, espectacular si es compara amb els altres districtes. I dintre del creixement d'aquest districte número 9, realment la part que creix més, indiscutiblement, és justament aquesta part que és l'actual Nou Barris. Per tant, hem agafat aquesta part de Nou Barris que en aquell moment, entre el 39 i el 75, no existia com a divisió administrativa, perquè és una realitat que ens permet justament valorar molts d'aquests temes que hem anat sentint aquesta tarda i que podem segurament mesurar millor en el cas d'aquesta àrea de Nou Barris, aleshores dintre del districte número 9. No? Si mirant aquests plànols que ja vam fer un temps quan van estudiar Nou Barris José Luis Ollón i membres del Departament d'Urbanisme, i ara fa molts anys, podem veure una mica
quin era l'aspecte 1930, el creixement, diríem, els primers creixements de Nou Barris, que són justament d'aquestes primeres dècades de segle, especialment a la dècada dels 20, que ja hem dit que era una dècada essencial, no? I aleshores també podem veure com, de fet, entre 1930 i 1950 hi ha una continuïtat gairebé absoluta, o sigui, canvis n'hi ha relativament pocs, no? O sigui, això no fa altra cosa que confirmar una mica el que ja s'ha comentat des de diverses perspectives, no? Que aquests anys 40 són realment uns anys en els que ni el creixement ni la política d'habitatge permeten grans transformacions. I, en canvi, a partir de 1950 fins a 1975, el creixement és absolutament explosiu. No? Aquest contrast fa molt sovint, tant quan es parla pròpiament de la corba de nou barris, aquesta és una corba de nous habitatges, és una, amb una mitjana mòbil de 3 anys, per nou barris és el color blau. En el cas de Barcelona, amb les dades que tenim, doncs aquesta seria la corba de Barcelona. No són, diguem-ne, gràfiques que siguin massa dispars, no? En tot cas, nou barris marca més alguns processos, alguns cicles, no? Ha fet molt sovint que es parli, i sobretot quan es pensa des del punt de vista del que és pròpiament la producció dels habitatges, no? Que es parli de dues etapes, no? Una etapa primera de marasme econòmic i de absoluta, diguem-ne, inacció des del punt de vista del que és l'habitatge, que és una mica el gran fracàs del període de l'autarquia des del punt de vista econòmic, no? Després, bueno, els anys 50, sobretot a partir del 54, no? Que és quan hi ha les primeres... ja en el marc legal del segon pla d'habitatge nacional de vivienda, no? Es donen instruments a través de les lleis de renda limitada, etc. I moltes vegades es parla ja d'una arrencada a partir dels 50, a partir d'això del 53-54, que ja arriba al 75. Ara bé, aquesta visió, jo crec que ha quedat bastant bé la primera exposició que ha fet el Martí Marín, no? És una mica enganyosa perquè realment els anys 50, des d'un punt de vista del que és els que havien de sofrir el problema de l'habitatge, són uns anys terribles, o sigui, i encara que aquest segon gràfic és un gràfic només per Barcelona i, per tant, no es pot apreciar l'impacte en l'àrea metropolitana, el que sí veiem pel cas de Barcelona, comptant els habitatges autoritzats de Barcelona i l'augment d'habitants, el que veiem és que realment l'augment d'habitants és molt important, hi ha aquest factor migratori brutal, no? I, en canvi, l'augment dels habitatges, tot i que es reactivi una mica als anys 50, no cobreix en absolut els grans dèficits que hi havia. Per tant, des del punt de vista dels habitants, el canvi real és a partir dels 60, aquesta és la veritat. I si ens miréssim ja l'equipament dels habitatges i ens miréssim altres factors, no? La introducció del butano, en fi, molts aspectes d'aquests que són fonamentals i que, en canvi, generalment passen desapercebuts, és evident que hem de parlar de tres fases. Una fase d'absoluta atonia, inacció i, de fet, de fracàs absolut de l'autarquia. Una fase en la que hi ha una certa reactivació als anys 50 i que jo crec que és fonamental i decisiva perquè posa bases que seran fonamentals en l'etapa dels 60, però realment la gran explosió de l'habitatge i els grans canvis des d'un punt de vista del consum, diríem, s'han de considerar a partir de finals dels 50. I aquí es veu molt bé també una cosa que ha comentat el Martí Marín, que jo crec que també m'impressionava en el cas de la corba nous habitatges en el cas de Nou Barris, que és aquesta davallada just abans del pla d'estabilització, que el que fa és confirmar una mica el que ens comentava el Martí Marín. Bé, si ens mirem ara la topografia més enllà de la periodització, veiem d'entrada que és una àrea amb una incidència brutal d'aquestes operacions d'habitatge massiu, no? O sigui, bueno, aquí he comptat uns 14 àrees de polígons, però de fet es podrien comptar més perquè n'hi ha de la zona de Porta que les he comptades conjuntament, etc. Però bé, veiem que hi ha com a mínim uns 14 àrees de polígons en les quals s'inicia en Can Peguera, perdó, Can Peguera aquí, que és justament el Ramon Albó, una d'aquestes operacions d'habitatge barat que havíem comentat abans,
I després hi ha operacions més petites, com Torre Llobeta, després bueno, les cases del governador, les obres del sindicat de la Garda de Roquetes i Verdum, hi ha tota l'àrea d'altura de la Peira, etc. I, evidentment, Trinitat, no? Tant l'obra sindical com tant el Ministeri de l'Habitatge, l'Institut Nacional de la Vivienda, etc. Després hi ha l'operació de Ciutat Meridiana, la Guineueta, Can Ensenya, Porta, etc. No, o sigui, realment, la incidència és molt, molt important, però, malgrat tot, veiem que la densificació continua tenint en una àrea on hi ha tants polígons un pes molt important. No? És un pes, realment, que es pot quantificar en aquest període, en el que els polígons significarien, en el cas de Nou Barris, un 41%, mentre que la resta de l'àrea, densificació i autoconstrucció, seria el 59%, el 40-60. I això és una àrea, de fet, ja dic, on la incidència dels polígons es pot donar a poques altres àrees de la ciutat. No? Si ens fixem en la corba a través d'aquesta mitjana mòbil de 3 anys, veiem que els polígons tenen diversos cicles, no? Que són cicles que, a més, es poden ajustar molt bé a les grans operacions que hem vist. No? Hi ha un primer cicle on hi ha Torre Llobeta, Torre de la Peira, el cas del governador, l'obra sindical de l'Hogar, Trinitat, etc. Hi ha un segon cicle que seria el de Guineueta, Porta, Sant Meridiana, etc. I després un tercer cicle que deu ser Canyelles, part de Can Ensenya, etc. No? Vull dir, i, en canvi, el que en podríem dir densificació, que és en aquest moment tota la resta, no? Veiem que triga molt més a fer l'arrencada, la fa molt més moderada en els anys 50 i realment es dispara a partir de molt al final dels anys 50 i aleshores és molt sostinguda i més important que la dels polígons i no tot, comença a davallar fins la crisi de principis dels 70. No? Per tant, hi ha dinàmiques una mica contraposades del que és aquesta construcció de nous habitatges a través d'aquestes grans operacions d'habitatge massiu i el que és aquest creixement més atomitzat sobre teixits existents que s'extenen i sobretot que es densifiquen. No? I també hi ha un aspecte que cal aclarir i és que la paraula densificació pot ser equívoca en el sentit de que, en el fons, quan parlem d'aquesta part que no hi ha polígons, cal distingir el que és pròpiament densificació del que són les àrees d'autoconstrucció. Les àrees de construcció, això és Guineueta Vella, Torre Baró, Vallbona, i en una primera fase, doncs, les Roquetes Altes, no? Les parts altes de Roquetes, són zones de densitats baixes, que estan per sota dels 100 habitatges per hectàrea. Perdó. En canvi, les zones pròpiament de densificació, o sigui, les Roquetes Baixes, les zones d'Adverdum, que no hi ha polígons, Prosperitat, Fabra i Puig, Vila Piscina, etc., tenen unes densitats força més altes. Generalment poden arribar inclús a superar els 300 habitatges per hectàrea. I aleshores els polígons que observem, i jo crec que això té molt a veure amb les tipologies i amb la cultura, diguem, de l'habitatge de cada moment, els primers polígons, sigui Torre Llobeta, sigui Torre de la Peira, tenen unes densitats considerables, mentre que els polígons que ja responen més a aquest sistema de blocs aïllats, etc., especialment a partir de Guineueta, Ciutat Meridiana, les densitats són bastant menors que les que es donen en les àrees de densificació. I això comporta per quinquennis doncs una primera fase en la que realment domina clarament, diríem, molt poc construcció, però en tot cas és construcció d'autoconstrucció i de densificació dels teixits existents. A partir dels 50, els polígons tenen un pes notable, especialment hi ha tots aquests polígons que hem comentat de la primera fase, i a partir dels 60 és la densificació la que pren el mando d'una manera bastant clara. No? O sigui, aquest seria una visió que el que ens dona, si volguéssim veure amb xifres així més agregades, volíem que, de fet, les àrees d'autoconstrucció representen un 4% només de dels nous habitatges, els polígons són el 41%, com hem dit, i en canvi la densificació seria un 55% en el cas de Nou Barri. Aleshores, tornant a l'escala temporal, diguem-ne, la periodització, el que sí que sembla important és
remarcar aquests anys 50 com uns anys en el que el nombre d'habitatges nous és, si es vol, la meitat, Diana, del que es faran als anys 60, però que sembla que és important remarcar que són anys que donen, posen les bases essencials de, del que serà l'eclosió dels anys 60. No? Hi ha un primer aspecte, bé, evidentment, és la sortida dels anys 40, que en el fons són els del fracàs de l'autarquia, en el que l'habitatge no es planteja com un problema ni com una prioritat. En el fons, la política d'habitatge depèn de, del Ministeri de Treball, que està obsessionat amb el problema de l'atur i l'obsessió seva també amb els pocs recursos que té per dedicar l'habitatge és mitigar l'atur, no? I realment el canvi no es pot encadenar causa-efecte, però sí que és cert que el boicot dels tramvies i la vaga general del 51 sembla realment un toc d'alerta per al règim, marca clarament aquest fracàs d'aquest període anterior. El 1950, ràpidament, evidentment, hi ha un canvi polític de to més liberalitzador de l'economia, no? El 1952 desapareix ja, em sembla que és al maig, no? El racionament, s'elimina com a signe, diguem-ne, d'aquest canvi, i és quan també es comença a plantejar a la premsa i en els propis discursos, no?, l'habitatge com el primer problema nacional. Per tant, en els 50 potser no es resol el problema, però el problema comença a preocupar dintre d'aquest marc molt restrictiu que comentàvem de tipus fiscal, que realment no ofereix masses possibilitats. I aleshores, la primera demostració d'aquest interès per l'habitatge probablement es veu, per exemple, amb l'aprovació del Pla Comarcal del 1953, perquè està molt clar, quan es llegeixen els documents, per exemple, del Pla Parcial de Roquetes, així, que l'obsessió és l'oferta de sol, o sigui, realment és oferta de sol urbanitzable, i el propi Soteres, que prepara el Pla Comarcal del 53, destaca les possibilitats com a reserva de sol urbà de nou barris. No? És a dir, diu claríssimament, diu, és una àrea on hi ha bastants buits i les construccions que hi ha són de planta baixa, i en tot cas de planta baixa i pis, de molt mala qualitat, que són fàcils, diguem-ne, de transformar, per dir-ho així. No? Per tant, és un lloc que permet justament aquesta dotació d'oferta de sol que ens cal, i és també el mateix moment en què es comencen les primeres operacions d'habitatge massiu que també requereixen aquests plans parcials, etc. Per tant, ja es veu una reacció que es confirma després amb el segon Pla Nacional de l'Habitatge, el segon Plan Nacional de la Vivienda, no? I sobretot amb la llei sobre les rendes i la renda limitada, no? Els habitatges de renda limitada, que ofereixen tota una sèrie d'avantatges a la iniciativa privada. No? O sigui, realment es posen tota una sèrie de bases que, més o menys èxit, quedaran com elements que serviran després per donar un impuls que serà el dels anys 60, bàsicament. Fixeu-vos, a més, que en aquesta àrea de nou barris hi ha el canvi d'ordenances del 58. Primer, les ordenances del 42 són molt genèriques i, de fet, no tenen, per exemple, les Roquetes qualificada com a zona de muntanyosa, la part alta, no? Mentre que ja les del 58 són molt més precises i són importants perquè marquen els potencials d'aquesta densificació que es donarà després, no? O sigui, evidentment, la zona de, per exemple, la Prosperitat té una capacitat, diguem-ne, d'edificació superior a la que tindrà Verdum o la que tindrà Roquetes, etc. No? I mentre que hi ha zones d'autoconstrucció que quedaran d'alguna manera fora de qualificació i, per tant, tindran uns problemes legals importants. I d'altra banda, ja més a finals dels 50, amb el pla d'urgència, etc., és també el moment en què es planteja, també en aquesta línia de preparar sòl urbà, les primeres operacions de sanejament, diguem-ne, de crear col·lectors i de més. Pensem que en el 54 l'àrea de Nou Barris pràcticament no té col·lectors, en té alguns que agafen algun d'aquests torrents, com el Cartellà, etc., no? Però pràcticament no en tenen. I, en canvi, a partir del 58-59 començaran a aparèixer, es començaran a construir, diguem-ne, alguns d'aquests col·lectors importants. No? Hi ha un altre aspecte que jo crec que és interessant, ja més de finals dels anys 50, és que justament quan es dona el canvi polític, diguem-ne, hi entren els equips aquests de tecnòcrates que seran una mica els del pla d'estabilització, no? I és el moment en el que, d'alguna manera,
emergeix el problema dels suburbis. Recordem que la setmana del suburbio és el 1957, i el 58 hi ha un informe molt, molt interessant que es guarda a l'arxiu diocesà dels rectors de la parròquia de Santa Engràcia, de Prosperitat, i la parròquia de Sant Sebastià, que és la Verdú, que és una parròquia, de fet, recent, i que proposen, l'altra parròquia important és la de Trinitat, no?, que apressava fins tota l'àrea de Vallbona, Torre Baró, etc. I el que proposen és una nova divisió parroquial que s'adapti més en aquestes noves comunitats que estan creixent d'una manera molt ràpida. Mossèn Juncà, Josep Maria Juncà, que és el rector de la parròquia de Sant Sebastià, va fer, il·lustre, diríem, l'informe, una colla de fotografies, sigui de Torre Baró, Vallbona, Trinitat, etc. I és interessant el que comenten sobre el creixement importantíssim de l'àrea i sobretot aquesta mena de desvinculació d'aquests grups humans que demostren més aviat una certa hostilitat cap a les parròquies i un escàs contacte amb les parròquies, els sacerdots, no van a missa perquè diu que està lluny, quan hi ha funerals és molt complicat, etc. Em parlen d'un terme bastant pràctic, però el que fan, de fet, és una radiografia d'una situació realment de creixement absolutament desbordat on aquests barris estan absolutament deixant de la mà de Déu. I a partir d'aquests moments, aquest interès per aquests suburbis inclús començarà ja a aparèixer a la premsa, es faran estudis promoguts per l'Ajuntament, com el del SEDEC sobre les Roquetes, etc. No? O sigui que hi ha una operació aquí interessant que es marca molt bé en aquest final dels 50 i que després continuarà en els 60. El cas de Roquetes Altes, jo crec que és un cas singular, però és molt interessant per diverses raons. No? Així és com les àrees d'autoconstrucció, com poden ser, per exemple, Torre Baró, Vallbona o la Guinueta Vella, queden fora de qualificació, queden en zones que legalment plantegen problemes. En el cas de Roquetes, el 53, el 54, el 53, el 53-54, perdó, s'impulsarà un pla parcial, el propi Soteres, en el que justifica, a més, amb unes reserves d'espai públic, etc. I és més o menys poc després que les fotografies de mossèn Juncà es mostren com era aquesta part alta de Roquetes. Era, de fet, una zona d'autoconstrucció amb unes condicions absolutament salvatges, com deia abans el Martí. No? I realment és el moment també en el que, en el 59, es fa el barracó aquest provisional, que és d'en Buigues i d'en Martorell, de l'església, de la parròquia de Sant Sebastià, que després serà l'escola, etc. No? Bé, el cas de Roquetes jo crec que és interessant, com us deia, perquè és un cas de transició d'autoconstrucció a densificació, i en aquesta transició d'autoconstrucció, o sigui, baixa densitat, a densificació, hi ha una qüestió crítica, que és justament el que comentava abans, del clavegueram i de la dotació d'aigua. Hem de pensar que les ordenances no admetien en aquestes àrees sense clavegueres i sense dotació d'aigua, en general, o dotacions precàries d'aigua, no admetien només que cases unifamiliars. I havien de tenir una fossa sèptica. Això que és típic dels permisos d'aquesta època, des dels anys 20, el projecte de la casa amb la fossa sèptica. Clar, per aconseguir que aquesta àrea sigui una àrea que es pugui densificar, prèviament s'ha d'instal·lar una claveguera i s'ha d'aconseguir la dotació d'aigua. Fixem-nos que en l'any 59, a través d'aquestes inversions del pla d'urgència, es fa, per exemple, aquest col·lector que va fins a Roquetes Baixes, no? També es fan altres col·lectors per l'àrea de Prosperitat, però els col·lectors previs, probablement, amb tota probabilitat, eren els que servien els safreig dels cases del governador i les obres sindicals de l'hogar. O sigui, i és molt significatiu que el dipòsit que es fa aquí és del 56, que és justament el moment en el que els habitatges de l'obra sindical de l'hogar comencen a ser habitats. És el moment en què es fa una impulsió des del carrer Argullós fins al dipòsit i, lògicament, es dota d'aigua tota aquesta àrea d'aquí. Doncs bé, en el cas de les Roquetes Altes, aquesta àrea d'autoconstrucció tan precària, no?, tindrà un episodi que és mític i èpic, no?, de les associacions de veïns, diguem-ne, dels moviments veïnals, que és allò que ells en diuen urbanizar en domingo, no?, que és a l'estiu del 64,
els diumenges es van dedicar tots els veïns organitzats per un jesuïta que es diu Jean Maria Thió i que encara és viu i que podria explicar molt bé tot aquest episodi, que és interessantíssim, no? Van instal·lar tot un sistema de clavegueres separatives, bueno, clavegueres que només eren per aigües brutes, seguint un projecte de l'Ajuntament que el van fer especialment per aquesta operació, amb tots els problemes que van tenir, etcètera, etcètera, però en tot cas van fer les clavegueres i la intenció final era la dotació d'aigua. I llavors, a partir del 64, en els anys següents, el 65, el 68, es farà l'operació aigua, no? Que és la de dotació d'aigua de tota aquesta àrea. Perdoneu, però és que això se'm mou. Bé, aquesta és una operació que crec molt interessant perquè, encara que en aquell moment no crec que penséssim pròpiament en densificar, és un aspecte crític de cara a aquest procés de densificació. I hi ha un aspecte interessant i important a comentar. Només podien participar els que eren propietaris de les seves cases, que pràcticament ho eren tots, perquè eren cases que s'havien autoconstruït. Però hi ha aquí dos temes importants, el de l'aigua i el de la propietat, que, de fet, generalment deixem una mica de banda. I en aquest sentit del que és aquestes infraestructures bàsiques que són fonamentals de cara a aquest procés de construcció del barri, podríem dir que hi ha un cert efecte polígon. No? Això ho ha comentat el Maló i jo crec que això s'ha de dir. No? Aquests polígons tenien molts dèficits i s'han remarcat moltíssim perquè les lluites veïnals justament han posat l'accent sobre això. Però, esclar, si comparem els dèficits dels polígons amb els dèficits que tenien altres àrees, eren incomparables. Fixeu-vos que a Torre-Barona només el 59% o quasi el 60% no tenien aigua. A Vallbona era el 57-58%. A Guinoeta Vella, en aquell moment no hi havia el polígon de Canyelles perquè estem en el 1970, el 87,6% no tenien aigua. En canvi, els polígons, pràcticament tots ells, estaven dotats d'aigua. I si que ara ensenya té un 6% d'habitatges sense aigua és perquè hi ha tota la part de Vila-roja, etcètera, tota una part d'habitatges vells que encara no s'havien posat al dia, d'alguna manera. I, en canvi, veiem, per exemple, que pel que fa a l'aigua calenta, que és el que està en vermell, doncs, clar, on hi ha més aigua calenta són molts d'aquests polígons, especialment que n'ensenya. No? O sigui, aquí es marquen, diríem, dues lògiques. No? Una lògica que és la dels polígons, i sobretot els polígons que es fan en una segona etapa, i l'altra lògica és una lògica que és constant a Nou Barris, que és la lògica nord-sud. O sigui, tota aquesta part nord, que de fet són els nous barris, o sigui, originalment els nous barris eren aquests, més la Trinitat Vella, no? Que eren els que es van oposar al pla parcial que es va fer a finals dels 60, i en canvi aquesta part d'aquí, la part sud, és la part que s'incorpora al districte de Nou Barris el 83, però que de fet sempre ha actuat com un pont entre Sant Andreu i Horta, no? I les diferències són notables. Si es mira, per exemple, sense aigua, doncs el Nou Barris està quasi al 8% i, en canvi, el Barri Sud està al 2,3%. No? I amb l'aigua calenta també ja les diferències són prou indicatives. No? Bueno, al final dels 70, Torre-Baró i Vallbona encara no tenien aigua i encara estaven reclamant que se'ls hi posés un clavegueram. No? En termes d'infraestructures, l'altre aspecte fonamental és el tema de l'accessibilitat. O sigui, sempre han sigut barris, especialment aquests del nord de Nou Barris, amb una accessibilitat molt, molt complicada. I, realment, en canvi, per exemple, normalment el 59 és un any clau, és quan s'enterra el ferrocarril que va per sota la Meridiana, que es fa a l'estació de Sant Andreu Arenal, quan es col·loca el metro a les estacions doncs, de Virrei Amat i Vilapicina, i quan es fa el tramvia que va fins la plaça Llucmajor, en un moment en el què la plaça Llucmajor és un descampat, ja es veu aquí, no? I en els anys 60 hi haurà una extensió d'aquest tramvia fins a Via Favència. Això ho hem d'estudiar encara millor, de fet ho estan estudiant, però he posat només les qüestions bàsiques, i a partir del 67 és quan s'obre l'Avinguda de Meridiana. Clar, aquesta diferència nord-sud, que es marca molt amb l'accessibilitat, també queda molt marcat, per exemple, en els valors que dona l'erradicació del 1977, on les mitjanes de comerç al detall, evidentment, són molt més altes en la zona sud que a la zona nord, on realment sí que hi ha la Via Júlia, en aquesta àrea d'aquí, que n'ensenya, hi ha doncs, un nucli més comercial, diríem, però, per exemple, tota l'àrea
de Torre Baró, Vallbona i Ciutat Meridiana, només té un nucli més aviat mínim. No? I aquesta contraposició nord-sud és una contraposició bastant significativa si es mira, per exemple, pel que fa també a la mitjana dels habitatges, etc., i a la gràfica dels habitatges. No? D'entrada, hi ha un tema potser secundari, però que realment és significatiu, i és que si mirem el nombre d'habitants per habitatge, al nord s'acosta aproxima a 4, i en canvi al sud està a l'ordre dels 3,56, etc., habitants per habitatge. Si miréssim Torre Baró i miréssim Vallbona, estaríem per sobre dels 4, i si mirem la Guineueta Vella, diríem, estaria per sobre dels 7. Vull dir que realment hi ha un indicador ja molt clar en aquest sentit. No? Però sobretot el que veiem és que la dinàmica de la part més sud, o sigui, la corona sud, diríem, la part més accessible que respecte a la del nord, la sud té un creixement més constant i més moderat, i en canvi la corona nord el que té realment és un creixement important als 50, una baixada, i a partir dels 60 té un creixement molt considerable. I això, si comparem dos barris pròpiament de densificació en el qual no hi hagi la distorsió dels polígons, per exemple, Prosperitat, que és aquest d'aquí, i Fabra i Puig, Vilapiscina, les corbes són també molt significatives. Vilapiscina i Fabra i Puig tenen una corba molt més contínua, no? I menys acusada, mentre que realment el creixement per densificació de Prosperitat realment té un creixement fonamental en els 60, que cau una altra vegada d'una manera bastant abrupta en els 72. O sigui, realment hi ha dinàmiques d'alguna manera contraposades entre el que és aquesta part nord de Nou Barris, que és pròpiament el Nou Barris original dels ajuntes inicials, no? I aquest Nou Barris del sud, que està més vinculat a Sant Andreu i a Horta. No? I ja aquesta densificació, clar, té una lògica, i és la lògica que comentava abans. O sigui, quan mirem les llicències, es veu una primera etapa essencialment dominada per les construccions de planta baixa i pis, que són el primer tipus de construcció que es fa. Després, un període en el que abunden les addicions, les ampliacions i addicions d'aquestes cases de planta baixa i pis, però a partir dels 60 hi ha les operacions, ja mica abans ja dels 60, però sobretot a partir dels 60, el que predomina són les substitucions, o sigui, l'enderrocament d'aquestes cases de planta baixa i pis i la construcció de cases de pisos, perquè ja hi ha les infraestructures d'aigua, clavegram, etc. I, a més, hi ha tota una sèrie d'avantatges que es donen bàsicament a la iniciativa privada, que és la que realment portarà la veu cantant a partir dels 60. No? O sigui, i entre les coses importants que ofereixen, diguem, els anys 60 en aquesta iniciativa privada, hi ha un aspecte, jo crec, fonamental, que és l'aprovació, diguem, de la llei de propietat horitzontal. Bueno, aquestes són imatges d'aquest tipus de cases, que això és el carrer, és a Roquetes Baixes, no? Carrer Oriol, una casa típica de l'any 25, altres cases no tan cuques com aquesta, no? En la zona del carrer Flor de Neu, a Prosperitat, i aquest creixement brutal que, en el cas inclús de Roquetes, que hi ha en aquests desnivells, permet realment unes massissades molt imponents. O sigui, realment ja es veu que té un aire tota aquesta àrea de Roquetes i Roquetes altres, especialment, que passa de l'autoconstrucció a aquestes substitucions brutals. No? La densificació no és exactament, almenys no té exactament els mateixos ritmes, diríem, les diverses parts. Per exemple, a Verdum es dona una mica abans que Roquetes altres, que té més dificultats, diguem-ne, per urbanitzar-se, per aconseguir molts dels elements, etc. Però, en tot cas, sumades, diguem-ne, el resultat final és aquestes corbes que hem vist. No? I en aquest procés, com comentava abans, jo crec que hem de donar molta importància, i perdoneu, a l'aprovació de la llei de propietat horitzontal de 1960. Aquí ja veurem que hi ha un cert debat, recentment hi ha hagut un llibre molt interessant de Candela Ochotarena, no? Que és un llibre que, de fet, com a tesi, ve a dir que la singularitat espanyola, de les grans ciutats espanyoles on la propietat creix molt, la propietat de l'habitatge creix molt en aquests anys del franquisme, és, de fet, una herència falangista. No?
I això, realment, si es miren els discursos, la ideologia d'aquest món falangista i d'aquests jerarques del falangisme, és efectivament cert que tenien una debilitat, no?, per la propietat per sobre del lloguer, perquè, de fet, ho consideraven més just, disponibilitat social, però sobretot una forma d'assegurar-se la docilitat, diríem, de la classe obrera. No? Aquesta és una de les diferències importants que hi ha respecte als països europeus o a les ciutats, grans ciutats europees. No? O sigui, en els anys del franquisme, en aquests anys que van del 39 al 75, les polítiques d'habitatge en els països europeus més pròxims i més propers i més que serveixen de model, no?, van optar realment pel lloguer i per les grans operacions de missatge massiu basades en el lloguer. En el cas espanyol és evident que això no passa i, a més, s'imposa la propietat abans a Madrid o a València, així que a Barcelona, però en tot cas a Barcelona també s'incorporarà molt ràpidament. I aquesta importància de la propietat de l'habitatge, el que sorprèn i pot semblar paradoxal, és que és sobretot fonamental en els barris obrers. O sigui, els obrers són els autèntics pioners, diguem-ne, de la propietat de l'habitatge. I són els pioners d'una manera bastant clara si es miren les característiques dels diversos districtes. No? Fixeu-vos que el que està així de colors torrats és els percentatges de la propietat de l'habitatge en l'any 70 i veiem que en el districte número 9, que és el que incorpora 9 barris, el percentatge de propietaris amb el habitatge pagat o amb pagaments pendents, el percentatge és del 44,7%, el 45%, per tant. No? En el cas del districte 10, que és un altre districte també que signa clarament obrer, és del 43-44%. No? I fixeu-vos, si mirem els percentatges de treballadors com un indicador d'aquest caràcter obrer, no? Pel 70 veiem que el districte 9 té un 52,3% de treballadors entre els seus habitants, en el 75 té el 61%. O sigui, això, el districte 9, si miréssim lògicament 9 barris, ja veurem que encara és molt més clar. No? Per tant, això encara és molt més clar quan es mira, per exemple, un altre barri de creixement recent, com és el districte 11, que és el de Diagonal, etc., i veiem que només hi ha un 22% de propietaris de l'habitatge. O sigui, es veu claríssimament una cosa que de fet ja sabem, i és que la política d'habitatge de renda limitada anava més adreçada a les classes mitjanes, inclús no tan mitjanes, altes, no?, que no pas la classe obrera, que s'havia de buscar la vida i fer l'esforç, ja m'he afegit, de comprar un habitatge quan realment eren els que estaven en pitjors condicions. Això és una cosa que es coneix, però que és bastant, diguem, sorprenent quan es comprova. No? I això encara seria molt més marcat si es mirés a nivell d'àrea metropolitana, no? on aquests percentatges serien encara més brutals. O sigui, en el cas de Cornellà i Badalona estarien girant entorn al 60% de la propietat de l'habitatge. No? Per tant, això, jo crec que aquest és un tema que en el cas nostre, en el cas de Barcelona i en el cas essencialment d'Espanya, hem de tenir molt en consideració. En el cas, diguem-ne, de nou barris, encara és més alt, els percentatges encara són més alts. No? O sigui, si mirem Vallbona, estan al 80, perdó, això són els treballadors, en el cas de Vallbona, o de Ciutat Meridiana, o en el cas de Torre Baró, estem per sobre dels 40, pròxim als 50, però Roquetes, Verdum, Prosperitat, estem ja per sobre del 60. No? O sigui, realment, el tema de la propietat, que està bastant en consonància sempre amb el caràcter treballador d'aquestes àrees, no? O sigui, si comparem el nord i el sud de nou barris, veiem una diferència molt significativa que està molt lligada a aquesta diferenciació socioeconòmica, no?, entre el nord i el sud del propi barri, el districte de nou barris, que tot ell és un districte de caràcter clarament treballador. No? Llavors, la qüestió que ens preguntàvem, i de fet és un dels temes que ens agradaria estudiar, és fins a quin punt realment la idea, diguem-ne, del José Luis Arrese, que ja ens han comentat abans, que té aquella frase famosa, queremos una Espanya de propietarios i no de proletarios, no?
aquesta idea de que a través de l'accés a la propietat es domesticarà, no? Aquestes classes treballadores seran domesticades, no? Fins a quin punt no van fracassar en les seves intencions. De fet, és una estratègia que en bona mesura es demostra fallida, no? Perquè finalment són aquestes àrees obreres majoritàriament propietàries del seu habitatge on creixeran els moviments veïnals més imponents, no? O sigui, moviments veïnals o associacions i accions de tipus veïnal de caràcter reivindicatiu que comencen en els anys 60 ja sota l'empara molt sovint de l'Església, etc., però que aniran agafant una autonomia i una força creixent, com molt bé sabem, en els anys 70. I moltes d'aquestes mobilitzacions estan motivades justament per el que en podríem dir, el que n'hem dit, la propietat precària o incompleta, diríem, d'aquests mateixos polígons, per exemple, de l'obra sindical de l'hogar, o aquestes àrees d'autoconstrucció on hi ha problemes, on la propietat no està assegurada, o on hi ha les amenaces doncs, d'un pla parcial que vol posar ordre, no?, en aquesta mena de creixement una mica desordenat, etc. No? I, de fet, a Nou Barris neix, el propi terme de Nou Barris neix de la unió de tots aquests barris contra justament el pla parcial d'ordenació de Vallbona, Torre Baró i Trinitat, que afectava a més de 4.000 habitatges i, per tant, va provocar la mobilització de tots aquests barris. No? I moltes d'aquestes mobilitzacions, com comentaven, era per queixar-se dels efectes d'aquestes operacions d'habitatge, de l'obra sindical, etc. Però, en molt bona mesura, aquestes operacions d'obra sindical eren de propietat, però era una propietat imperfecta, insegura. I llavors, hi ha un aspecte que jo crec que és important posar sobre la taula, no? I és que sí que és veritat que aquests jerarques falangistes i tota aquesta primera part diguem-ne del règim molt dominat pels falangistes fins a finals dels anys 50 es va fer, diríem, una defensa de la propietat i, de fet, es van congelar els lloguers i, per tant, es va inclinar, diguem-ne, la balança cap a la propietat d'una manera quasi ineluctable, no? Però si ens fixem, per exemple, en el que passa a l'Argentina de Perón, veiem que allà passa el mateix, en el 43 es congelen els lloguers, però em sembla que és el 46 ja s'aprova una llei de la propietat horitzontal. A Espanya es congelen els lloguers al 46, però fins al 60 no hi haurà una llei de la propietat horitzontal. I aleshores, encara que sigui la RECE com a primer titular del Ministeri de l'Habitatge, el que després de dir aquestes frases tan altisonants com és que volen a Espanya de propietaris i no de proletarios, quan la RECE impulsa la llei de la propietat horitzontal, de fet fa ja dècades, des dels anys 40, que les càmeres de la propietat l'estan demanant. I en canvi no han fet res els falangistes quan realment podien. I quan ho fa la RECE és quan realment hi ha un equip tecnòcrata que vol liberalitzar l'economia. I realment el que procura la llei de propietat horitzontal és un marc idoni perquè realment la casa, l'habitatge, es converteixi en una mercaderia i comenci realment a donar pas a aquest procés, diguem-ne, de construcció de l'iniciativa privada i de pas de la propietat imperfecta, aquesta propietat emparada per la propietat horitzontal. No? Totes aquestes mobilitzacions passen de preocupar-se per l'habitatge a aquesta població molt fixada justament també per la propietat, no?, del propi habitatge, a preocupar-se per el barri, per l'entorn, etc. I per tant, hi ha un lligam aquí entre propietat i mobilitzacions que caldria, creiem, estudiar. Bé, jo amb això que avui només podria cridar l'atenció que tota aquesta revolució del paisatge, diguem-ne, residencial té, com ja ha comentat l'Amador, no?, té una vessant fonamental en l'espai domèstic que també hem estat treballant i que sobretot està treballant la Maribel Rosselló i que jo crec que té molts elements que són importants, diguem-ne, d'estudiar pel que fa a l'equipament, pel que fa al canvi de cultura de l'habitatge, etcètera, etcètera, que en el cas de Nou Barris jo crec que pot dir forces coses. I amb això acabo i em sap greu que s'hagi estat massa temps, perdoneu. Vale, molt bé, moltes gràcies, Manel.
Passem, doncs, a la paraula a l'Àngel, si està... Sí, bona tarda a totes i a tots. Gràcies per la invitació, en primer lloc. Volia agrair les ponències anteriors perquè han estat superinteressants. Crec que han aportat molta llum a la qüestió del debat. Jo em permetreu que parli de la realitat d'avui en dia, no? De quina és l'estratègia actual per combatre les desigualtats que des de l'Ajuntament de Barcelona es ve portant a terme des del 2015 i en aquest sentit representada per l'estratègia dels plans de barri, no? I com això influeix en el fet de desenvolupar una actuació concreta com és l'equipament museístic de les cases rates del Compastor. Si voleu, comparteixo la pantalla, que faig una petita presentació. Intentaré no carregar massa. Un segon, que és que ara no sé exactament per què no em deixa compartir. Ara. Vale. Un segon, disculpeu, que no ho havia provat abans i estic tenint dificultats tècniques. Vale. No sé què em demana. Espereu un segon, A veure si sóc capaç, Vale. Veieu? Ara sí, es veu la pantalla compartida, si volem. Vale. Perfecte. Bueno, us explico una mica. Jo sóc el cap de projecte del Pla de Barris, del Bon Pastor i Baró de Viver, val? I parlo una mica d'això, de la vessant comunitària. El Pla de Barris del Bon Pastor i Baró de Viver tenia com quatre grans àmbits d'intervenció: l'apartat educatiu, l'apartat de drets socials, l'activitat econòmica, atès que hi ha un gran polígon industrial que envolta el barri del Bon Pastor, i la part d'ecologia urbana, medi urbà, etc., que després veurem. Quina és una de les grans característiques que té el Pla de Barris? És aquesta metodologia innovadora que recolza la participació de les entitats i intenta aconseguir una estratègia, com al principi en Joan Roca ens ha explicat, de concertació, per dir-ho així, de totes les esferes de l'Ajuntament, àrees, districtes i, en aquest cas, bàsicament les diferents àrees implicades en això. Portem a terme unes 81 actuacions, la majoria dels quals són en l'àmbit de drets socials i habitatge, però també tenim moltes en l'àmbit educatiu, no em passaré a explicar-les. I una de les coses que sí que m'agradaria explicar ja com a balanç de quina ha estat la intervenció del Pla de Barris en aquests anys, perquè portem des del 2016 desplegant actuacions al Bon Pastor, és les obres que s'han construït, no? Aquí us poso una mica què s'ha pogut construir gràcies a la concertació dels diferents ens que té l'Ajuntament, en aquest cas, i la inversió extraordinària que suposa el Pla de Barris, l'objectiu del qual, com deia, és millorar les condicions materials de vida de la gent i reduir les desigualtats, en aquest cas, en un barri que considerem que està més desafavorit que la mitjana de la ciutat. En aquest cas, el casal de la gent gran de Bon Pastor, hem aconseguit traslladar un institut de formació professional, que és un dels primers públics, el primer institut de formació professional públic del districte de Sant Andreu, que és el Rubí Tudorí, especialitat en l'àmbit de jardineria, i que està en un edifici de la República, que era l'institut, quan es deia Bonaventura Carles Aribau. Hem reformat una plaça que es diu Mossèn Joan Cortines, a la qual també hem afegit, hem treballat el tema de la memòria històrica, amb l'assenyalament d'una placa commemorativa en el terra, amb uns panots, d'un esplai que va haver-hi durant des dels anys 80 i fins als 2000 al barri, que és recordat com una de les fites històriques de l'autoorganització juvenil popular en aquest barri, com és l'esplai La Pinya. Hem reformat el carrer Caracas, que és un carrer que comunica els barris de Baró de Viver i Bon Pastor, que ens serveix per dotar de dignitat una zona industrial que tradicionalment no tenia aquesta qualitat en l'equipament en l'espai públic i que ara mateix és un equipament d'altíssima qualitat i més uniforme al llarg del temps, que facilita la connexió entre els dos barris i que també ajuda a dotar de personalitat aquesta zona industrial que volem potenciar, perquè és una de les poques zones industrials que queden a la ciutat.
Una altra de les coses que estem fent, tenim un programa de finques d'alta complexitat, que el que fa d'alguna manera és, ara el Manel estava parlant justament dels polígons d'habitatge, i una de les coses que fem nosaltres des de l'Ajuntament, a través de l'estratègia del Pla de Barris i d'aquest programa concret de finques d'alta complexitat, és rehabilitar tota una sèrie d'habitatges, que són aquests polígons d'habitatge que es van construir, en aquest cas, al llarg dels anys 60 i 70. El de la dreta és una zona que es diu el polígon d'habitatges de la Darsa, és una companyia constructora d'aquella època, i bàsicament és un dels edificis que està en pitjor situació del barri del Bon Pastor, i hem iniciat la rehabilitació juntament amb la finca. És un programa que facilita eines a les comunitats per tal que elles assumeixin el control i puguin realitzar aquestes reformes. Tenim com unes 7 o 8 finques al barri, la meitat de les quals ja s'ha produït la reforma, i les altres estan a punt de començar, si no han començat ja. També tenim altres zones del barri, al carrer Cresques, etc. Que veig per aquí que hi ha algun veí d'aquestes finques també, doncs aprofito per saludar-los. Una de les actuacions, ja entro en matèria del tema de memòria històrica i difusió de la cultura, val? Que teníem era l'espai de memòria de la història de les cases barates, que és aquest àmbit. M'agrada aquesta imatge perquè reflecteix les diferents tipologies d'habitatge que hi ha a la zona. La part de baix, el teixit més consolidat del barri, les cases barates, pròpiament, polígon d'habitatges de finals dels 60, principis dels 70, que també està en un estat diferent, i les diferents fases de la promoció de remodelació del barri del Bon Pastor. En aquest cas, aquesta és de la segona fase, aquesta i aquesta són de la tercera fase, que s'han acabat de construir durant el 2015. Aquesta imatge és una mica com un resum de la diferent superposició d'habitatges a la zona. Ens trobem en aquest àmbit, bàsicament, a prop del riu Besòs, i on estem? Estem finalitzant la formulació del projecte executiu, que jo crec que ens ha de donar peu a la preservació d'aquestes dues illes i a la formulació de l'equipament. L'equipament té una part que és d'auditori, per unes 70 persones, una sala d'actes i així, és un equipament de barri també, però en canvi hi ha una altra part, una dimensió, que l'equipament també pot servir com a equipament de ciutat, que això és el valor afegit que ens aporta el MUBA. Tot això cal dir que no seria possible sense la participació veïnal, és a dir, el paper de l'Associació de Veïns del Bon Pastor aquí ha sigut fonamental per tal de recopilar tota la memòria històrica amb el treball que han fet amb la Universitat de Barcelona, amb un grup de recerca de la Universitat de Barcelona. Han fet molta feina de recuperació de memòria històrica i també, com no, han participat en aquest procés de presa de decisions triant quina és la millor alternativa per poder fer aquest museu. Val? Hi ha una petita sala, hi ha 4 sales que seran expositives, i després hi ha 4 cases que es conservaran per representar l'evolució de l'habitatge obrer en aquests anys. Bueno, el projecte ja és conegut, potser no cal insistir. Insisteixo més en aquesta vessant comunitària, no? És a dir, què ens importa? Destacar la vida al carrer que hi havia a les cases, perquè més important del que passava dins de les cases era el que passava fora, no? Aquesta vida que hem dit que hi havia en aquest entorn. Aquí unes imatges de l'última activitat que vam fer, el 30 de març del 2019, en la qual s'inaugurava la denominació d'aquesta plaça, on estarà la ubicació del futur equipament, com a plaça Vila Besòs, que és una revista que hi havia durant l'època de la República, que van publicar els alumnes de l'institut del centre educatiu que hem vist abans, que està ubicat a uns metres d'aquesta zona. I aquí, doncs, la reconstrucció que es va fer amb tots els mobles, que s'ha fet un procés de conservació també dels mobles, que estan preservats en un magatzem al barri, que tenim entre districte i pla de barris, i aquesta col·laboració que fem amb la MUBA també serveix per preservar tot aquest patrimoni, per dir-ho així. Una de les coses que sí que m'agrada destacar, avui potser no tenim temps per passar-vos el vídeo, però dura 5 minutets, si ho trobeu interessant, quan passi la presentació es pot veure, és la feina que fa el programa d'acompanyament al reallotjament de les cases barates. Es tracta d'un programa social que des de que es va iniciar el trasllat, la remodelació del barri, doncs està donant suport als habitants d'aquestes cases que puguin fer el trasllat.
Bàsicament intenten organitzar quines són les seves necessitats d'antuvi i llavors posteriorment intentar afavorir la convivència entre ells, intentar que la xarxa que tenen els habitants i les amistats que tenen es preservin també en els nous habitatges i, per tant, una dimensió social i d'assessorament també amb elements de pobresa energètica. Pensem que la gent està acostumada a viure amb el mínim possible, com deia abans el Manel, amb una ampolla de butà gairebé, i ara tenen pisos, quan els hi donen els nous pisos i passen a viure en vertical, els hi donen un pis totalment equipat que llavors han de gestionar, perquè les despeses són superiors i bueno, tot això, perquè no s'enduguin cap ensurt i tal, també els hi fan formacions, els ajuden a tenir normatives de règim intern, etc. Actualment queden uns 200 habitatges, unes 200 cases, més o menys, aproximadament, dempeus. Hi ha unes 124 unitats familiars vivint en aquestes cases i estem fent com entrevistes a cada unitat familiar per veure quines necessitats tenen, etc. A partir d'aquestes entrevistes, que en diem diagnosi, de la quarta fase, estem percebent, bàsicament, quines necessitats tenen. S'han generat una sèrie de casos, com uns 23 casos així, amb els quals s'està fent acompanyament a aquestes unitats familiars, perquè hem detectat que tenien necessitats que no estaven cobertes. És a dir, se'ls ha derivat de serveis, com serveis socials o altres tipus de serveis, oficines d'habitatge, centres, se'ls ajuda amb tràmits administratius, etc etc etc. La col·laboració és com molt, el suport és molt, molt interessant. Bé, sí, aquí hi ha un vídeo que us explica una mica quina és la feina del programa. Si voleu veure, el deixo per més endavant i cadascú que pugui veure. Fan un punt d'informació setmanalment i estan a la plaça, que ara han hagut d'ajornar pel tema del confinament, però es reprendrà en breu i allà es dona informació i es faciliten eines als veïns per poder conviure amb les obres, perquè penseu que les obres de la quarta fase i els blocs nous estan en plena construcció i estan com en una situació d'aïllament bastant, bastant agreujada pel tema de les obres. Altres entitats, com per exemple la cooperativa La Fàbrica, que forma part d'aquest programa d'acompanyament, també han editat programes de memòria, han editat estudis de memòria històrica, com el del cooperativisme al barri del Bon Pastor. Per tant, s'estan treballant altres temes, també, com la memòria de les dones, la memòria de la població del col·lectiu gitano, que també té molta implantació al barri, i estem intentant treballar juntament amb la xarxa veïnal aquestes dones. En altres barris, per exemple, també hem parlat de memòria popular col·laborativa. Parlo de Trinitat Vella, per exemple, en què s'han editat diversos materials, s'ha portat a terme una web que també recomano visitar. Són exemples de com el Pla de Barris està treballant la memòria popular, en aquest sentit, la memòria històrica, val? Amb la col·laboració ciutadana. Sant Genís i la Teixonera, per exemple, també s'han editat postals de fotos històriques, com les que vèiem abans en diverses de les presentacions que s'han produït, per recordar i tenir aquest sentiment d'orgull de barri, no? Una altra de les coses que estem posant en valor és el patrimoni industrial, d'alguna manera. La relació del Bon Pastor amb el món del treball actualment és molt gran. El darrer estudi que hem fet juntament amb Barcelona Activa ens hem adonat que al voltant d'unes 12.000 persones treballen als polígons al voltant del barri del Bon Pastor. Per tant, estem parlant d'un gruix de població molt elevat que treballa a la zona i la majoria dels quals viuen als barris dels voltants. Sant Andreu, districte Nou Barris, Santa Coloma, Sant Adrià, etc., Badalona... I una de les coses que hem fet és un projecte amb l'arxiu fotogràfic de la ciutat, perquè aquests barris, els barris perifèrics en si, no acostumen a tenir molt material des de l'arxiu fotogràfic. I hem volgut fer l'estat durant l'any 2018-2019 de com estan aquests barris. I aquí us porto una petita mostra. En aquest cas s'ha encarregat a unes fotògrafes professionals, a fotografia artística i així, que es fixin aquestes imatges, i en aquest cas és la Julia Montilla, que és una fotògrafa que a més és de molt a prop, de Trinitat Vella, que ha fet aquestes imatges i que actualment, sobretot són aquestes, les del món del treball, es poden veure en 6 restaurants de la zona. Havíem de fer la inauguració just la setmana d'inici del confinament i no s'han pogut veure,
Durarà un temps més. Si algú vol veure aquesta exposició, estan diferents indrets del barri del Bon Pastor, diferents bars que estan situats a la zona de polígons, que són bars de persones treballadores que van sempre cada dia a menjar, i hem aprofitat per fer l'exposició allà, perquè com que versava sobre ells, doncs hem volgut fer aquesta qüestió. Llavors, més en clau de futur, fer un parell de punts, potser, que és aquesta part de diferents aspectes que queden pendents, com futurs equipaments que pot haver-hi al barri, com la casa Enric Sanchís, la zona verda de les cases barates, que s'està fent la definició de l'urbanització de la quarta fase. Els edificis estan en marxa, però queda definir l'urbanització. I amb això caldrà tenir present el tema de la memòria històrica i dels diversos continguts que ens ofereix el barri. El teixit veïnal, evidentment, continuarà participant. Una de les qüestions que es vol fer és, amb un parell de zones d'aquesta urbanització de la quarta fase, és posar algun element de memòria històrica que ens recordi la replaceta que hi ha al carrer Tàrrega mateix, que és una de les places on es feia vida la gent, les mateixes cases barates, intentar fer com a través d'aquests mosaics o a través de qualsevol altre element destacat que caldrà veure i caldrà treballar amb les entitats del barri, com es defineix això, no? Això són diferents iniciatives que està prenent l'Ajuntament en aquest sentit. I una altra de les qüestions és aquesta és la zona que toca més al riu. Amb aquest jardí també posar alguna escultura o algun element que ens recordi aquest tema de memòria històrica. Seguim al barri de Bon Pastor durant aquest any 2020 i estem mantenint totes les mesures d'educació i, entre ells, la consolidació del projecte del MUBA. Vull dir que, i en principi ho deixaré aquí, si teniu alguna pregunta. Jo crec que és hora de començar el debat. Potser ha anat molt ràpid, no m'he explicat molt bé, però bueno, qualsevol cosa disposat a que pregunteu el que creieu convenient. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Àngel. Bueno, jo crec que si ara podem donar pas a les intervencions. Em sembla que, José Joan, si volies introduir tu també altres... Bueno, si no, fem una cosa, si voleu... Fem al revés, sí, comencem, sí. Comencem el debat i si s'afegeixen, sí, o si són capaços de recuperar-los, després donem pas a ells. Molt bé. Bueno, aquí hi havia, en el xat hi havia una pregunta, també us convido a fer-ne més, vale? La resta d'assistents, que així les podrem passar. Hi havia una pregunta que centrava sobre si les iniciatives de la Casa Obrera respon a voluntats polítiques i interessos econòmics, per suposat, es diu la Maria, però també crec que cal tenir en compte qüestions com l'higienisme i un cert interès per superar problemes com la tuberculosi, per exemple. Doncs aquesta preocupació higienista, no sé qui dels ponents vol respondre, potser l'Amador o el Martín. Sí, bueno, sí. Se sent? Sí, sí. Sí, jo crec que sí, aquesta preocupació higienista hi ha sigut sempre, diguéssim, amb la millora de l'habitatge. O sigui, és evident que un dels problemes importants ha sigut sempre les condicions d'habitabilitat, diguéssim, no? L'altra qüestió és si això realment es va aconseguir o no. Amb la densificació, tal com ha explicat abans el Manuel Guàrdia, diguéssim, jo crec que no ha entrat massa, però ha dit que estaven estudiant l'espai domèstic també, no? Seria molt interessant, Manel, que aquest aspecte de l'espai domèstic en els processos de densificació l'estudiéssiu i poguéssiu d'alguna manera tipificar els habitatges i les condicions d'habitabilitat, ventilació, etc. No? En els polígons és evident que hi ha aquesta preocupació, d'alguna manera, el que he explicat o he apuntat una mica del moviment racionalista. Aquest era el punt de partida fonamental. És a dir, el moviment racionalista el que va buscar precisament és major ventilació, major assolellament i major condicions d'habitabilitat. O sigui, era, la preocupació és més des dels tècnics, des dels arquitectes, que des dels polítics, jo crec, però bueno, però també, segons quins polítics, també, diguéssim, no? Perquè els polítics municipals de les socialdemocràcies alemanes
d'entre guerres tenien aquesta preocupació, evidentment. Disculpeu, perquè automàticament va tallant l'àudio. Intento connectar-me. Sí, no, ara... no sé si voleu formular alguna altra pregunta aquí mitjançant el xat. Jo el que puc és contestar a l'Amador, i és que el tema de l'habitatge sí. Forma part del que volem treballar, i estem treballant. De fet, la Maribel ja té molt material, eh? Vull dir que quan vulgueu us ho expliquem. Sembla que hi havia alguna altra mà aixecada, no? Exacte. Li pots donar la veu? Sí, té. Sí? Se'm sent? A veure, la meva intervenció anava en relació al tema de la reixa i els tecnòcrates, perquè crec que hem de fer una refiguració. Jo tinc una sort en això, que és que em passa com en aquell ministre de l'Aznar, que tinc dues línies d'investigació. Una té a veure amb les migracions, la seva història política i social, i l'altra té a veure amb el personal públic. Crec que ens hem de mirar als falangistes amb uns altres ulls i oblidar-nos dels tecnòcrates. Els tecnòcrates no són un grup polític. Hi ha tecnòcrates, entre cometes, liberals o liberalitzadors, en economia, en política, i hi ha tecnòcrates falangistes. I, de fet, la màxima aspiració o la màxima exponent del tardofalangisme són uns tipus que poden passar per tecnòcrates perquè són capaços després de construir-te preses a Xile. Estic pensant en el Martín Villa. Vull dir, quan un es mira el govern del 57 al 62, i us el puc mostrar si puc compartir la... Això ho veureu, si ho poso? Ho veieu? Sí. Això és el govern del 57-62. Busqueu els tecnòcrates. En blau són falangistes. En verd, olivo, són militants. Que, home, sí, el Planell era enginyer, d'acord? Però són militants. I com a tecnòcrates, doncs no queda gran cosa. Són falangistes, el que passa és que ara han decidit vestir-se d'una altra manera i són els que han vençut els falangistes que havien ocupat els espais de poder en la postguerra, que vol dir el Girón, el Primo de Rivera germà petit o el mateix Arrese, que al final ha quedat descavalcat. Són uns individus que el que aspiren és a gestionar ells. Sempre. Es faci la política que es faci. La gestionen ells perquè primer va la política. Són en aquest sentit una mica hereus d'aquella frase de l'Acció Francesa, de polític de bo. Primer la política. Per tant, poden respondre ells perfectament a les demandes de l'empresariat millor que aquells els que acabem suposant tecnòcrates, que ho reduïm als que portaven la política exterior i d'hisenda. I això val pel 57-62 com val pel següent govern, el més llarg. On, com podeu veure, el blau continua dominant. On el vicepresident és encara Muñoz Grandes, el de la divisió azul, que no ocupa un ministeri de l'exèrcit. I on la presència dels anomenats tecnòcrates es limita a la política econòmica, però no a la gestió. Dit d'una altra manera, treball continua en mans dels falangistes, sindicats que creix estan en mans dels falangistes, habitatges de mans dels falangistes. Els falangistes poden, aspiren, de fet, a fer una política i, si fracassen, fer una altra. I, si fracassen, fer una altra. És quasi Groucho Marx, si ho voleu així. Que, si no t'agraden els seus principis, en tenen uns altres. Perquè el seu principi fonamental és governar ells. Per damunt de qualsevol plantejament que es pugui fer. I això arriba pràcticament fins al final. De fet, els franquistes que fan, entre cometes, la transició, són falangistes tots, del primer fins a l'últim. Suárez, Martín Villa, Rosón, els que vulgueu. I els tecnòcrates no hi són. Perquè mai no van ser un grup amb la mateixa potència. Van ser quatre personetes. I alguns dels que se solen anomenar tecnòcrates, de fet, eren falangistes. Fraga. Fraga, un falangista de dalt a baix. L'home de l'Institut d'Estudis Polítics. I això explica aquestes contradiccions i aquest pas d'època a època, en canvi de discurs, canvi de política, però no de protagonista polític,
si agafem com a protagonista polític el partit. Ah, si agafem les persones, sí. Hauríeu de veure les memòries del Girón que diu del Solís. Directament que no era falangista. És fals. I per cert, hi ha una cosa aquesta que ara sembla que ningú recordi o que ningú sàpiga. López Rodó era camisa vieja. El que passa és que arriba on arriba per una altra via. Però López Rodó arriba a ser catedràtic de Santiago de Compostela en la postguerra perquè és camisa vieja. Camisa vieja i excombatiente. Les dues coses. Quan ja és catedràtic, aleshores es treu l'uniforme. I va per la vida de catedràtic i tecnòcrata. Però és de la colla. Encara que els altres el considerin un traïdor venut a no sé qui. És també sorgit del mateix nucli polític. Sé que no té res a veure amb el que hem parlat o és molt marginal, però els estudis de personal polític també il·luminen coses. I val la pena, per no qualificar les coses, d'una manera que estava molt lluny a com de debò les qualificaven ells a les seves baralles internes. I ho trec, eh? Bueno, Martí, per seguir en aquesta línia que has obert, jo tenia dos... M'esteu escoltant, no? Sí. Sí, vale. No, que jo tenia dos preguntes. Una, que m'agradaria que desenvolupessis una mica més aquesta idea que plantejaves de que en realitat no hi va haver un welfare real. És a dir, evidentment, jo crec que està clar, això l'has també desenvolupat molt per al període immediatament següent al final de la Guerra Civil. Està clar que les condicions no donaven, però podríem estendre aquesta idea també al període que s'obre amb les noves lleis del 50, és a dir, a partir del 54, bàsicament, amb la llei de viviendes de renta limitada i totes les restes fins al 59? Jo crec que sí, eh? Mira, jo crec que no hi ha welfare state amb el franquisme. Punt. El que hi ha són polítiques socials. La política social sí. Perquè la Falange, com a bon partit feixista, té la idea de que n'ha de fer. Altra cosa és que les fa amb els recursos que les fa com les fa, i els que les executen cada vegada són menys classe mitjana, que es donen sortit personalment, i cada vegada són més classe alta. És allò de amb qui s'han casat els seus fills, i com s'han agrupat després els cognoms. Però per mi, welfare state és regalar-li massa coses a la memòria del franquisme. Perquè no fan la reforma fiscal, que això és bàsic, no extenen la seguretat social universal, això és cosa de la democràcia, l'assegurança obligatòria de malaltia està molt per sota del que la República tenia projectat, gairebé diria del que tenia executat. I la seguretat social, tal com l'entenem, és una cosa enormement tardana. I probablement l'únic punt en què el franquisme pot pujar ferm d'haver fet polítiques socials intenses són els polígons d'habitatge als 60, amb tot el que han dit els altres ponents de les limitacions que tenen i del pes real en la solució, entre cometes, del problema de l'habitatge. Però jo, welfare state franquista, Vale, i la segona cosa que et volia demanar, bueno, hi ha una tercera també, però la segona també que em sembla interessant és a dir, aquí a Barcelona hi ha una figura que és Porcioles també, que justament no, agafa el poder, és nombrat alcalde al 57 dins d'aquesta bueno, reestructuració del govern franquista. Porcioles, el podem situar en aquest context? Té una rellevància, tu creus? O... Perquè considerant també les polítiques que es fan, per exemple, el patronat municipal de l'habitatge, no? El patronat municipal de la vivienda amb Santiago Cruïlles, etc., sobretot la primera part, sembla que en realitat hi ha una iniciativa municipal que fins i tot competeix en algun moment amb les polítiques estatals, no? Per exemple, de l'OESAC o de l'INV, etc. A veure, Porcioles té diverses vides. Eh? El Porcioles del 43, director general de registres i notaries, bàsicament es dedica a tancar els processos de depuració de notaris, registradors de la propietat i actua en clau falangista en un ministeri falangista, que és el de l'UNOS. I, de fet, arriba allà com a protegit
de la vídua d'Onísimo Redondo, Mercedes San Bachiller. Aquest és el perfil dels 40, que ningú recorda perquè estava a Madrid. Però en tot cas el recorden a Lleida. El Porcioles que arriba a Barcelona és una persona discreta que, curiosament, ha guanyat amb el número 1 d'oposicions una notaria a Barcelona procedent de Lleida. A partir del moment en què se situa, actua en un context completament diferent i, entre cometes, ho fa bé. Ho fa bé, què vol dir? El que se li demana a un alcalde franquista posterior a l'any 57 és diferent del que se li demanava a un alcalde franquista anterior. Però no té el perfil tecnocràtic, amable i liberal que se li ha pogut donar tot Porcioles. L'alcalde de València, Adolfo Rincón de Arellano, a la mateixa època, aquest sí que era un camisa vieja, i fa exactament el mateix. Gran Barcelona i Gran València, a escala, corren paral·leles. Per tant, el que hi ha és un Porcioles que sí, competeix amb iniciatives estatals, d'alguns, i aconsegueix la protecció d'altres, de l'operador, clarament. L'epistolari entre els dos, si algú el pogués completar, n'hi hauria per llogar-hi cadires. Puc dir una cosa? Puc dir una cosa? Sí, sí, tant i tant. No, hi ha un episodi del Porcioles, que és el del Patronat Municipal de l'Habitatge dels anys 60, que deixa fer, d'alguna manera. De fet, en el patronat hi ha alguns personatges, alguns polítics, que d'alguna manera intenten recuperar el que havia sigut el moviment racionalista davant del Gatpac d'abans de la guerra, diguéssim, no? I encomanen a una sèrie d'arquitectes uns viatges a Berlín, a veure com es diu, l'exposició internacional d'habitatge que va haver a Berlín, la Bau, bueno, no recordo com es diu, i a Finlàndia, i a Suècia, no sé què més, i tornen, i és quan fan Montbau i Sud-est del Besòs, diguéssim, no? I en aquell moment són uns bons... Bueno, en aquell moment el Subies, sobretot el Giraldes, diguéssim, no? Perquè el Subies era el que, de l'equip, el que tenia més visibilitat, però crec que el millor arquitecte segurament era el Giraldes, que són els que acabaven de fer la Facultat de Dret, també, un dels edificis més interessants de Barcelona, diguéssim, no? De fet, la Facultat de Dret i el Polígon Montbau són del mateix any, ho fan en paral·lel, i tenen 30 anys només en aquell moment, eh? El Subies, Giraldes, López Iñigo, quan fan la Facultat de Dret i Montbau tenen 30 anys. I aquí sembla que s'obre una certa via aperturista que és contradictòria amb efectivament els episodis anteriors del Porcioles i que és contradictòria amb les ordenances urbanístiques del Porcioles i que inclús és contradictori amb el pla que fa per Barcelona, que el fa el mateix Subies, no? Un pla absolutament desmesurat amb la Gran Via de les Exposicions i amb apertures i esventramentos al costat i costat de la Gran Via. És a dir, hi ha unes contradiccions enormes entre diferents episodis amb els mateixos personatges polítics i tècnics i en diferents moments i amb diferents actuacions, no? És a dir, que és curiós aquest tipus de contradiccions, no? La mateixa figura del Subies, no? És molt contradictòria. O sigui, té obres magnífiques com són la Facultat de Dret i d'Econòmiques i Montbau i altres com són l'Autònoma Barcelona, l'Hospital del Càncer i sobretot el gran urbanisme, diguéssim, de Barcelona impulsat pel Porcioles, diguéssim que no arriba, sorgosament no arriba a terme, no? Bueno, Amador, jo crec que aquest tema que has plantejat ara també és interessant, perquè de fet aquests polígons que has citat, sobretot Montbau, Sud-est del Besòs, són com iniciatives insignes, evidentment, d'aquesta primera etapa. I a mi el que em sembla interessant també és que aquests polígons plantegen segurament una mirada europea, no? Això que has acabat de recordar ara de la visita a l'Ansafirtel, a l'Interbau, a Berlín, però també a les New Towns angleses. És a dir, en realitat hi ha un viatge com estès per Europa per agafar aquests referents, per conèixer-los directament. I el que em sembla és que aquí és interessant plantejar que aquests polígons també, des del punt de vista de les tècniques constructives, plantegen una certa innovació, encara que diguéssim no del tot, perquè després són tècniques constructives que a vegades s'adapten a les condicions locals i segurament també el sorgiment d'un nou paisatge urbà, no? És a dir, que més enllà de la incidència
podem dir, bueno, real, no? Si és un 10, si és un 15%, etc., del volum construït, però segurament és potser als polígons el primer salt d'escala, no? Que es dona en aquesta construcció d'aquest paisatge metropolità que és tan característic de la dècada, sobretot dels 60, també, no? Sí. Una mica, ho dic per anar centrant i perquè una mica per l'hora veig que van baixant els assistents i sabria greu no tancar-ho bé. Jo no sé si, Paulo, hi havia alguna altra pregunta. No, em sembla, bueno, no sé, jo no n'estic veient més. Doncs si no hi ha més preguntes, jo crec que una miqueta, potser el que valdria la pena és que cadascú tingués l'ocasió una mica d'arrodonir la seva intervenció. Ara mateix l'Amador volia dir alguna cosa. Ho dic també perquè ara és un bon moment, que hi som quasi tots, d'aquí uns moments no hi seríem tants. Si voleu ja, doncs allò ho fem, doncs tanques tu després. Jo ja ara que tinc la paraula ja dic una mica l'última cosa que em semblava que volia dir. La primera cosa que voldria dir és que hem de perfeccionar encara més el format d'aquests webinaris, hem de saber fer funcionar més els aparells. Una miqueta encara no estem tots acostumats a com acaba de funcionar, però la veritat és que ha anat molt bé. Hem tingut gairebé 45-46 persones en algun moment, la qual cosa està fantàstica perquè en debats internacionals de vegades no arriben al doble ni molt menys. La segona cosa que volia dir és que crec que una mica el que era avui la funció és que, ja ho dirà el Paulo al tancar, no era tancar el tema. No era tancar el tema. Aquí tenim per un costat la recerca, que ha de situar el valor que té pensar en una història d'Europa, de Barcelona i del Bon Pastor des del Bon Pastor. I per fer això necessitem la recerca històrica a diferents escales. Que sigui pertinent parlant del Bon Pastor, parlar dels governs de Franco, vol dir que anem bé. Vol dir que anem bé. Perquè ni era el moment, diguem-ne, ni és l'escala estatal, però si parlar dels governs de Franco significatiu vol dir que estem situant bé el Bon Pastor dins de la gran història. La segona cosa, necessitem els treballs patrimonials, que hi haurà sessions que, evidentment, doncs, haurem de fer. I la tercera serà, m'aclaro amb tot l'equip, que això doni com a resultat un punt de reflexió, que era el que explicava el Miquel Àngel, doncs està en procés de construcció. I respecte dels continguts, allò ja entrant en coses, el que s'ha dit, jo només voldria afegir una cosa. Avui el Manel Guàrdia ha tret un tema que l'Amador recordarà que amb tu, la Carme Trilla i el Marc Andreu vam tenir un debat important sobre el paper contradictori de la propietat. Avui quedava clar, doncs, aquest origen falangista, però que també, igual que l'empresa, o sigui, havia de ser l'empresa modelo del règim, també doncs, va acabar com va acabar. En aquest cas, la tesi que una mica s'havia plantejat era que l'arrelament, el fet que ets a casa, de que ho has pagat, de que has posat tots els diners en el teu pis, sobretot, però que, en canvi, no acaba de ser satisfactori perquè no hi ha els serveis sanitaris, no hi ha l'escola, no està urbanitzat i tal, et porta al combat per la ciutat. I aquí hi havia la Mari Cruz, hi havia una línia de treball que havíem fet amb la Soledad Bengoetxea, amb fons veïnals que estaven difícils, a Nou Barris, per cert, mirant de situar com, si tantes columnes van sortir l'11 de setembre del 77 d'aquests barris, és perquè es va passar del combat per la ciutat al combat amb un projecte més ampli. Però que el combat per la ciutat va tenir molt a veure, i és una tesi que avui tu has dit altra vegada sobre la taula que hauràs d'estudiar, va tenir molt a veure amb com la gent es posiciona respecte del fet que és amo del pis. Què significa això? No en sabem prou. Jo voldria dir que també en el cas del Bon Pastor, la relació amb l'espai té molt a veure amb el fet de com s'hi ha sentit la gent, i allà és un cas diferent, però precisament si estudiem aquest, podrem estudiar l'altre. Per tant, la qüestió de la titularitat és una qüestió important i que jo crec que avui ha quedat molt situada aquí. Jo podríem parlar de moltes coses, però ja n'he abusat prou, per tant, jo ja no dic res més. Paulo, si et sembla bé, doncs que vagin tancant i tu tanques la sessió com toca. Sí, em sembla bé. Fem una última ronda de tancament. Seguim el mateix ordre, si us sembla, que havíem seguit al principi. Per tant, si vol començar Martí, després Amador i Manel. I no sé si l'Àngel també es vol afegir per dir alguna cosa més. I tanquem. Molt breu. Simplement manifestar la meva profunda enveja per la magnífica col·lecció de fotografies que té l'Amador i per la bona documentació, suposo, de l'arxiu de Nou Barris, també amb fotografies que conserva la Guàrdia i que m'has posat aquí, perquè de debò que a les meves classes m'encantaria disposar d'una desena part del que acabo de veure aquí, que m'ha semblat interessantíssim per analitzar en micro el que de vegades exposem en un altre nivell i en una altra escala.
Moltes gràcies per haver pensat en mi, per participar. Vale, moltes gràcies, Martí. Amador, no sé si... Volia dir també que moltíssimes gràcies a les quatre ponències, m'han semblat interessantíssimes i espero que prossegueixin la investigació i la recerca, perquè és un tema que òbviament no està ni molt menys tancat, han sortit moltíssimes coses que són dignes de ser estudiades amb molt, també, amb molt més deteniment. Això i amb més profunditat. I la segon cosa és que efectivament la tesi aquesta del lligam entre la propietat i el moviment veïnal i la lluita veïnal al llarg de tot el període és una tesi que també s'ha d'acabar de perfilar, diguéssim, perquè té moltes variants i moltes conseqüències, no? Però és evident, diguéssim, que el salt immens que es fa de passar d'un país que el 90% són llogaters a passar a un altre país que en pocs anys és el contrari, és a dir, que hi ha un 80% de propietat urbana, és un salt descomunal, diguéssim, d'unes conseqüències que jo crec que no estan encara prou ben analitzades, eh? No només en el camp de la lluita veïnal per la reivindicació de més ciutat i de més qualitat a la ciutat, sinó en camps també molt més amplis, diguéssim, del pensament polític, de la vida cultural, etcètera, etcètera. Molt bé. Gràcies, Amador. Manel, estàs... Sí. Sentiu? Sí. Bueno, nosaltres també volem agrair l'oportunitat d'haver explicat una mica alguna de les coses que hem anat veient, no? I el tema de la propietat és un dels temes, però efectivament és un dels que més ens intriga, no? Com també el de l'espai domèstic, òbviament, no? Llavors, realment, agraeixo també la possibilitat d'haver sentit el que he sentit, perquè realment tant les ponències que s'han fet m'han interessat moltíssim. De fet, aquest aclariment sobre el personal, diguem-ne, polític franquista em sembla molt, molt interessant. Respecte, per exemple, al tema de la propietat horitzontal, que és una cosa que m'agrada deixar sobre la taula, a mi el que em sembla curiós i interessant és que es reclama una llei de propietat horitzontal des dels anys 40 i no es fa fins als 60. O sigui, alguna explicació hi ha quan a l'Argentina, que en aquell moment era un model, es va fer en 3 o 4 anys, no? Des de la congelació dels lloguers. Per tant, jo ho deixo aquí perquè veig que aquí hi ha gent que en sap molt i perquè es comenci a pensar, perquè realment és un tema que em sembla, com comentava ara l'Amador, que ha de tenir moltes conseqüències. No? I bé, res més, ja tindrem l'oportunitat de parlar, no espero. No? Molt bé, gràcies, Manel. No sé si l'Àngel també vol afegir alguna cosa. Bueno, només comentar el fet això, que els darrers anys al Bon Pastor crec que han canviat moltes coses. El metro, l'arribada del metro a principis de la dècada del 2010, finals de la primera dècada, va suposar connectar Bon Pastor amb la ciutat. I ara el que estem intentant fer és que hi hagi coses atractives al Bon Pastor que també la ciutat pugui fer-hi anar. És a dir, un institut de formació professional especialitzat en jardineria, si algú vol fer aquests estudis, ha d'anar al Bon Pastor. Si algú vol visitar en el futur l'evolució de l'habitatge obrer, anirà al Bon Pastor a mirar-ho. Si algú vol anar a treballar en determinades indústries, que intentem que siguin el més potents possibles, haurà d'anar al Bon Pastor. Vull dir que intentem fer aquest canvi de mentalitat de la perifèria a una certa centralitat en determinats àmbits. Doncs moltes gràcies, Àngel. Bueno, jo torno a agrair a tots els ponents d'aquesta tarda, també per la generositat d'haver estat aquí, també diguéssim d'haver preparat aquestes ponències en un temps que no ha sigut molt, molt llarg. Per tant, crec que ha sigut realment una jornada molt interessant i sobretot amb aquest espírit de taller, no? que també hem remarcat, és a dir, plantejar una sèrie de qüestions, de temes oberts, temes que s'han encara de recercar i investigar més. Aquesta, evidentment, és la funció també d'organitzar un fòrum com aquest. I, per tant, us convido, òbviament, a seguir les jornades que estaran programades per al futur. Probablement la pròxima serà a la tardor. Òbviament, anirem informant exactament de quan serà. I res, a veure'ns ben aviat. Doncs, i moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí amb nosaltres aquesta tarda. I tant de bo la propera la puguem fer al Bon Pastor. Mira. I tant. Bueno, ens acomiadem, no? Adéu a tothom. Jo diria que sí. I moltes gràcies. Adéu, adéu, gràcies a tots. Adéu.